una altra convocada de Rolex? Puc passar? No ho sé. Tu creus que pots? Usted era. I què? M'has portat allò que vam acordar? Disculpi? Sí, home. El pica-pica, la felicitat. Els polsets del senyor Sniff. Em sembla que es confon de persona, no... Però tu no ets el Mohamed, el marroquí del magatzem? Jo sóc el Marc, de comptabilitat. Ah, jo és que us veig a tots iguals. Però si jo no sóc marroquí... No, si em referia als treballadors. Ah, sí. Puc marxar? No, amb tu també volia parlar. Ah. Tinc aquí uns informes que diuen que la teva productivitat està sota mínims. No m'entenc amb els companys. Aquesta feina no em motiva, no... Para. A mi no em vinguis tan rotllo de psicòleg argentí. Tens 2 dies per posar-te al ritme de l'empresa. I si no ho aconsegueixo? Doncs et fotré fora o et fotré un tret. I si no, et fotré fora i quan siguis fora et fotré un tret des de dins. Correspondència m'han donat això per tu. Ah, gràcies. Ei, diu, però si és una pistola. Sí, però tranqui, és d'arts tranquil·litzants. L'he pillat per internet. I què em vols fotre d'una pistola tranquil·litzant? És que el director m'ha dit que haig de posar el ritme a l'empresa. I he pensat que posaré l'empresa al meu ritme. Deixaré tot Cristus a dat. I ja funciona el trasto aquest? No ho sé. Anem a provar-ho. Mireia, t'importaria col·laborar amb un experiment? Depèn, m'he d'aixecar? No. Hòstia, funciona! Però si no l'has encertat! Calla, imbècil! No veus que dormo? Què coi fa tots reunits? No estareu muntant un sindicat comunista fills de la grandíssima? Això és l'inici d'una nova era. Espera, Marc, hem de ser curosos. Un gran poder. Comporta una gran responsabilitat. Ho sé. Ho sé. Tampoc és tan exagerat. No ho veig una cosa normal. Tampoc no... Vindre aquí, hòstia! Em cago en Chicago! Ai! Poder fan tragana. Salta, Jimmy! Salta! Salta la rana! M'avorreixo, que ja no queda ningú per matar. Per què no truques a ta germana? Sí! No, que ja n'hi ha prou, home. Sí. Hem perdut totalment el control. Hem caigut a la bestialitat. Al contrari! Som déus entre els homes! El món està als nostres peus! Sí, no podem tenir més poder! Només ens queda entregar-nos a la decadència. Com l'imperi romà, obrir les portes del nostre regne al vici i a la perdició. No te'n fas, insolent! No et fotis aquesta merda, Marc! Va, anem a baix al magatzem a veure si trobem alguna cosa a les butxaques del Mohamed. Mohamed? Del Mohamed. Hòstia puta, tio! Collons! I tu qui ets? Calla, estúpid. Sóc Déu vostre senyor. Com que aquest capítol era molt difícil d'acabar, hem hagut de recórrer el Déu ex-màquina de tota la vida. No sabia jo que Déu era una tia? I aquests cabells? I tu? Mira qui parla. Bé, he vingut aquí a dir-vos unes paraules. Me les he apuntat per si de cas. I sabreu que el meu nom és Javé, quan descarregui la meva venjança sobre vosaltres. I ja està? Sí. Bé, falta una cosa.